Les figures retòriques són recursos expressius que s'utilitzen en el llenguatge literari i se classifiquen en tres grups, que són la fonètica, que hi trobam l'al·literació, que és la repetició d'un mateix so vocàlic o consonàntic dins d'una paraula o enunciat, com per exemple a peu de poc a poc anem pujant. L'onomatopeia, que és la limitació de sons naturals, com per exemple buc-buc, i la cacofonia, que és un so desagradable que resulta de la repetició de certs sons, com per exemple rata calenta. Després, un altre tipus de figura retòrica que hi ha és la sintaxi, i dins la sintaxi hi trobam la síndeton, que és que no hi ha nexes que uneixen paraules o oracions, com per exemple pobre, bruta, trista. L'encavalcament, que és un desacord que es produeix entre la pausa final del vers i la pausa sintàctica, de manera que la frase acabe en el vers següent, com per exemple l'arquer de l'Almereda té el primer d'un orbague. L'hipèrbaton, que és l'alteració de l'ordre gramatical de les paraules dins l'oració, com per exemple d'homes i dones bull la plaça endiumenjada, i l'epítet, que és l'adjectiu que es posa davant del nom per accentuar-ne la qualitat, com per exemple la veig enfoscanir. Finalment, l'altre tipus de figura retòrica que hi ha és la fonètica, i dins la fonètica hi trobam la comparació, que és la presentació d'un fet real com un dir real, que intenta fer més entenedor el significat del primer, com per exemple és prim com un fidel. La imatge, que és la identificació poètica entre un element real i un dir real, quan els dos són presents en el discurs literari, com per exemple la seda del seu ruig. La metàfora, que és la identificació poètica entre dos objectes diferents sense que introdueixi formalment una comparació, com per exemple el fred radiant sanitari amb què resfereix l'herba clara. La personificació, que és l'atribució de qualitats humanes a un ésser inanimat, com per exemple la pedra plora. La sinestèsia, que és la combinació de diverses impressions relacionades amb els sentits, com per exemple oloràvem la por, que era l'aroma d'aquella tardor. I també trobam l'oxímoron, que és la unió de paraules de significat contrari en una frase, com per exemple un silenci atronador.